Hola, sóc el Félix i et presento aquest vídeo per donar els motius positius per passar de curs. Aquest curs jo no vaig estar tan treballador com l'anterior, però l'assistència a classe va ser continuada i vaig anar tots els dies, malgrat algú jo estava resfriat i no volia anar, però per la continuïtat, per l'esforç, per voler passar de curs i per avançar, volia estar amb vosaltres el curs vinent i res més. Fins aviat. Gràcies.